mes de novembre i així volem comprovar si les comunitats de propietaris tenen inconvenients, problemes o dificultats de qualsevol tipus. Doncs hem comprovat que sí, perquè no deixen d'arribar correus aquí al Tot és Possible. Tenim aquí en Josep Maria Aguilar, assessor jurídic del Col·legi d'Administració de Finques de Barcelona, Lleida, i en representació de la resta de col·legis d'administradors de finques de Catalunya. Senyor Aguilar, bona tarda. Bona tarda. Preparat? Preparadíssim. Hi ha molta feina, bueno, molta feina. No m'espanta. No, nosaltres tampoc, la veritat és que no. Tot i així, tenim moltes consultes recollides, molts dels oients es veuran reflectits amb el que altres oients demanen, per tant, sempre les donem per bones les preguntes perquè afecten a moltíssima gent, però, tot i així, tornem a recordar les vies de contacte per si algú vol trucar en aquest moment. Això, que aprofitin el directe, que ens truquin al telèfon 902 47700. També ens podeu escriure, l'adreça ja sabeu que és el correu electrònic totespossible@raco.net, i que si voleu dir la vostra a les xarxes també teniu permís per fer-ho. Teniu el Facebook a punt, facebook.com/totespossible, i el nostre Twitter @tepraco. Molt bé, doncs comencem amb la primera consulta d'avui, i és que els oients són molt fidels en aquest programa, Josep Maria, perquè en Josep, que és l'oient que ens ha escrit, ja ens escolta sempre, i fa un mes d'escoltar quan parlaves de les quotes comunitàries, que van en funció del coeficient. Correcte. Diu que ells ho fan així, amb l'assegurança de l'edifici, però no amb la despesa de neteja, que diu que la fan tots a parts iguals. Pregunta si ho fan correctament. Correcte ho és normal. O sigui, Ells ho poden pactar com vulguin. Sí, exacte. L'assegurança sí que és cert que té que ser per coeficient, perquè va en proporció als metres quadrats que tens, i si realment hi ha un ensurt, doncs cobraràs proporcionalment a la teva propietat, però en canvi les despeses de la neteja d'escala acostuma a ser, si no es diu el contrari, acostuma a ser a parts iguals. A parts iguals, en general, que sigui així. Molt bé, una altra consulta, la de la Dolors. La nostra oient explica que és propietària d'un local i al costat hi ha un solar sense edificar. El constructor va engegar una obra sense la paret pluvial. D'entrada, pregunta si aquesta paret és obligatòria. Ho pregunta perquè el cas és que, com no l'han posat, cada vegada que plou es filtra l'aigua al seu local, que està fet a base de maons, i diu que no està impermeabilitzat. Però vull entendre que la que falta la paret pluvial és la casa on viu la Dolors. El solar, sí, entenc que sí. Sí, perquè és un solar i, per tant... Propietària del local i al costat hi ha el solar. Clar, i la paret del seu local amb el solar no està aïllada i no hi ha paret fluvial. Obligació no ho és. Obligació no ho és. El que passa, per donar una major, diguéssim, seguretat i estanqueitat, com bé diu la llei, en el propi immoble, és aconsellable que hi hagi una paret pluvial. I què hauria de fer ella? Què hauria de reclamar? Tindria que demanar-lo a la pròpia comunitat, a la seva comunitat, de que li construïssi una paret pluvial que no solament beneficiaria amb ella, sinó beneficiaria a la resta de veïns. Però sí, no és obligatori, però és aconsellable quan, a més, si tens al costat un solar i, per tant, tens que rebre totes les inclemències del temps, tant fred com calor, és aconsellable tenir aquest aïllament amb una paret pluvial. Molt bé. Perquè la paret pluvial no solament resguardeix de l'aigua, això també de l'aigua i del sol. De la temperatura, no? Imagino. Per tant, és un element que seria aïllant. Molt bé, una altra de bona, aquesta. El Jordi demana què es pot fer, atenció, amb els veïns que decideixen que les normes generals o aprovades per la comunitat no van amb ells. Bueno, això és normal. No les compleixen, Bueno, però això és normal. Fumen a les zones comuns, deixen animals... És una qüestió cívica. Vull dir, si tu vols conviure en comunitat, a part de tenir una educació, tens que saber respectar. Ara, esclar, si no respectes, està totalment prohibit, ja no per lleis borderants, sinó per la comunitat, fumar amb elements comunitaris, fumar dintre l'ascensor. Què tens que fer quan puguis amb un veí i està fumant i surt amb un puro? Què tens que fer? Es pot fer una queixa a la comunitat? A on? I què? I què farà la comunitat? Aquí els administradors de finques pobres no podeu fer. No, sempre la culpa serà nostra, t'aviso. Sempre la culpa serà nostra. Algú li hem de penjar al Sant Benito. A veure, tenim correus que també arriben ara mateix en directe, l'Ester ens en llegirà algun. Sí, ens ha escrit l'Antoni, ens diu que fa uns mesos un fons va comprar un edifici a l'Eixample i els veïns han hagut de marxar. La fiança no els ha estat retornada, han enviat diferents factures, però tot té pinta de frau, ens diu. Per tant, diu que no saben ben bé què han de fer, què ha de fer aquesta comunitat de veïns. Bé, però llavors el fons, entenc que vull dir, el fons de reserva, avui ha desaparegut un fons, han desaparegut els diners. M'estàs dient tu que una comunitat de propietaris ha hagut una empresa on s'ha adjudicat l'immoble? Exacte, sí, i la fiança no els ha estat retornada. Tenen que reclamar-la. Vull dir, el nou propietari se subroga amb les antigues drets i obligacions de l'anterior propietari. I, per tant, aquestes persones tenen tot el dret de poder reclamar aquesta fiança.
Pensa que la fiança és una quantitat que devenga l'interès legal cada mes, cada any que va passant. O sigui, cada temps que... És importantíssim, l'administrador té el dret de retenir la fiança un termini d'un mes. Durant aquest mes comprovar totes les despeses, veure si el local, la vivenda ha quedat en bon estat, veure si tots els subministraments estan pagats. Però un cop tot això ja ho ha comprovat, que per això la llei li dona el termini d'un mes, té l'obligació de retornar aquesta fiança en el llogater que se n'ha anat. Si realment no la retorna, aquesta quantitat devenga un interès legal. Doncs vinga, a veure què poden fer amb aquesta informació que els ha facilitat el nostre col·laborador. Tenim un altre cas curiós, curiosíssim, podríem dir. L'Elisabet, el seu correu ens explica que estan pagant una derrama per unes obres en un edifici de 9 veïns. Les obres es fan per resoldre unes humitats, amb una impermeabilització i un revestiment en fibra de vidre. Molt bé. Diu, tots paguen, excepte un dels veïns, que és, atenció, el president de l'escala ara mateix. Sempre passa, però acostuma a passar. Diu, i per què no paga? Diu que li han reclamat els diners i que ella ha respost que fins que no comprovi personalment que les obres estan ben fetes i el problema ha quedat resolt, no pensa pagar. Aquest president és un jeta, punt. No tinc cap altra explicació. Perdó que rigui, però és que també m'ho sembla, perquè, a veure, paga primer com tothom i després reclama, no? I a veure, com a president té que donar, diguéssim... Exemple. Exemple, té que ser el primer en pagar. I a part estic convençudíssim que ell ha escollit l'empresa constructora i ell està controlant aquesta construcció. O sigui, manifestar que no pago fins que no, això ets un jeta, perdona'm. Es pot fer alguna cosa? Poden fer alguna cosa? Li poden exigir que pagui, lògicament, li poden exigir que pagui, sí. I si no paga per la via normal, ordinària, per la via judicial. Però és que sempre tinguem que amenaçar per la via judicial i per això després els jutjats estan col·lapsats. És trist. Sí, després va tot però la gent també és trist que la gent no respon fins que no es veu la demanda judicial. Sí. Mira, tenim una altra... tenim una trucada ara mateix, això és que bull el telèfon, bull el correu i tot plegat. Israel, des de Barcelona. Bona tarda. Hola, bona tarda. Endavant amb la teva consulta, que si pot ser concreta i ràpida millor, gràcies. Ho intentaré, sí. Vinga, va. Mira, entre la finestra de la meva cuina i de la cuina del meu veí hi ha com 2 metres de separació i enmig hi ha la paret que dona replà i de l'escala hi ha una finestra. I la veïna m'ha dit que vol posar el seu aparell d'aire condicionat en aquell tros que és davant de la meva finestra, de la cuina. I és la paret del replà. No sé si això es pot fer o hi ha un reglament que ho impedeixi. Inicialment no pot fer-ho, perquè qualsevol aparell d'aire condicionat té que anar al terrat. I, per tant, aquesta senyora pot posar l'aire condicionat, l'aparell, però té que posar dalt del terrat. Si anem a suposar que aquesta comunitat, aquest immoble, no té una terrassa transitable i no pot posar l'aparell d'aire condicionat, sí que pot posar-lo a la façana trasera. Però mai perjudicar terceres persones. O sigui que aquest senyor no té que veure's perjudicat per l'aparell d'aire condicionat de la seva veïna. Doncs vinga, Israel, gràcies per la trucada. Que vagi bé, adéu. Els aires acondicionats sempre són motiu de conflictes. També, a vegades, les filtracions d'aigua són motius de consulta dels oients i motius de disputa amb la comunitat i tot plegat. Tenim un correu electrònic que ens ha arribat aquest matí que no n'hem pogut encabir ni amb les que teníem preparades, però com té una fotografia perquè els oients són molt espavilats, sí, ben fet, doncs ho podràs veure clarament i així podrem respondre a aquest oient. Exacte, sí, és el cas de la Laura Terrassa, ens ha escrit explicant-nos que a la seva comunitat hi ha un veí al qual li entra aigua, quan plou molt fort, per la finestra. Com s'observa a la fotografia, és com si es colés de la paret de fora, li entra pel voral de la finestra i ella vol saber si aquesta reparació l'ha de costejar la comunitat o bé el propietari. L'ha de costejar la comunitat inicialment perquè es veu que aquesta entra, com dius tu, pel voral de la finestra. Això vol dir que hi ha una falta d'aïllament entre la finestra i la paret de tancament o la paret de façana, i per tant, llevat de que es pogués demostrar que no, que hi ha hagut un mal manteniment per part de la propietària, inicialment per la fotografia és un element comunitari i per tant té que ser sufragat per la comunitat de propietaris. Això és un peritatge, aquestes preguntes. És que anem per nota. Anem per nota. Tenim una altra curiosa, també. És que, clar, hi ha moltes preguntes que són curioses, però, a veure, són comuns, com dèiem, a bastants oients. La Gemma diu que tenen un veí que té plantes de marihuana a les finestres, a la part de fora, i diu que tenen tot el pis inundat d'aquesta olor. L'olor se sent. No ho sé perquè no... Oi, en les cales que se sent una oloreta, sí. Hi ha veïns que són molt decoratives. M'ho han explicat a mi. Molt decoratives. Pregunta si poden obligar el veí a posar-les dins del seu propi pis. Sí, però ja, el que passa que tenen que mirar si realment és pel consum propi o és per la comercialització. No siguem dolents i és pel comú propi. És per consum propi. Exacte, per consum propi, llavors el tindrà que posar a l'interior. El que passa a l'interior se li floriran i li moriran les plantes.
És clar, es quedarà. Vull dir, si una planta sense sol no té... No ho sé, m'han explicat, Home, les plantes de dintre de l'interior han de ser plantes d'interior. En fi, no sé com es podria resoldre, però el que està clar és que podrien obligar-lo. Una cosa, aviam, atenció, no siguem dolents. Una planta de marihuana, si no es fuma, no fa olor. Llavors, tu tens que tenir una planta de marihuana en el balcó de casa teva, t'agradarà o no t'agradarà, sabràs què és marihuana o no és marihuana, però la marihuana no fa olor ni pot, diguéssim, empurrar-te. T'empurraràs si realment aquella marihuana... I te la fumes. La fumes, m'entens? Per això, ja... De vegades fa olor, de vegades fan olor. Sí, però una olor per empurrar-te... No, per això no, per acabar sortint a quatre potes. En fi, va, és que si no li posem una mica d'humor, això, Déu-n'hi-do. Més coses que passen. Tema de renovacions de contracte. Aquesta és una altra també molt bona. Aviam si podem ajudar el Mario. Diu que en lloc de fer una pròrroga del contracte actual, els fan un contracte nou. I, esclar, els hi han demanat abonar la quantitat d'un mes per la gestió. Demana si això és així i si afecta a totes les persones que viuen de lloguer. Aviam, per començar, té que anar amb cuidado amb ell, perquè si fan una pròrroga, pot ser que només li prorroguin per 3 mesos, 4 mesos, li prorroguin per un any. Si li fan un contracte nou, ell es beneficiarà, perquè avui la nova llei obliga que sigui mínim per 5 anys, si és persona física, 7 anys si és persona jurídica. Ell tindrà que valorar realment si li interessa més una pròrroga que serà per un temps determinat però curt, o un contracte nou que serà per un temps mínim de 5 anys. Ara bé, com aquest llogater ja prové d'un contracte antic, l'administrador, per fer aquesta gestió, no pot cobrar una mesada. Té que cobrar, això sí, uns honoraris, però que el col·legi t'aconsella, com a molt, el 50% d'una mesada. 50%, com a molt. Però que no sí que ell analitzi que potser al fons li interessa molt més que faci un contracte perquè el contracte tindrà més durada que una pròrroga. Perfecte. També tenim un altre correu electrònic que ens arriba ara mateix, Esther, que diuen els oients. La Mar diu que viu ara mateix en una casa on són 2 veïns i un d'ells no està per la labor de constituir la comunitat de veïns. I ella vol saber si és obligatori i, en tot cas, com podria aconseguir posar-se d'acord. Avui, amb la modificació de la llei, amb una sola persona, tu ja pots constituir una comunitat de propietaris. Ara, esclar, si som 2 i tenim que anar sempre a la grenya perquè per qualsevol cosa hem d'anar per la via judicial, és absurd, hem d'intentar conviure, o sigui, l'Esteca, dir-li amb aquesta senyora, convèncer-la que el fet que es constitueixi una finca en qualitat de propietat horitzontal, el que farà no és que la perjudiqui, sinó que la beneficiarà en drets i en obligacions. Però és preferible tenir una finca subjecta a una llei i que una llei t'empara i que et protegeixi, que no que sigui una finca que... tothom fa el que vol, deixada de la mà de Déu. Clar, això és el cas de l'Elisabet, que ens feia la mateixa pregunta, si hi ha d'haver un percentatge de pisos menuts... Avui amb un sol propietari ja pots tu demanar aquesta constitució de comunitat. Abans era més d'un, tenien que ser 2. Amb la modificació de la llei, amb una sola persona ja pots fer-ho. Perfecte. Doncs podrem encabir ràpidament una trucada que ens arriba ara mateix. És en Josep de Tarragona. Bona tarda, Josep. Sí. Hola, bona tarda. Endavant. Una pregunta. Resulta que, per exemple, a la comunitat on som hi ha una persona que ha arribat de lloguer, havia llogat naturalment un propietari d'un dels pisos, i diu que vol col·locar una antena nova. Hi ha dues d'aquestes, una per un satèl·lit, que és la que hi ha a totes les cases, que s'agafen 3.000 i pico de televisions, i una altra que és la convencional, que és la que veiem les televisions espanyola, catalana i tot això. Llavors, aquesta antena nova que vol posar la vol canalitzar cap a un satèl·lit especial que dona programes de França. Llavors, la pregunta és, hi ha algun reglament... Sí, ho pot fer-ho. Perdoni, que l'interrompeixi. D'acord, perfectament. Llavors, l'altra qüestió, aquest senyor diu que vol posar l'antena, que vol beneficiar-se ell, però amb el supòsit de que hi hagi alguna persona de la comunitat que també vulgui veure-la, que llavors ha de pagar una quantitat jo li explico. a cot d'això. Li explico. A veure, sí. La pregunta i ja està, perquè és que no tenim temps. Em sap greu, Josep, Acabo. La pregunta és si realment, si això es col·loca en un espai que és comunitari, si els comunitaris, que som nosaltres, hi ha aquell té el capritxo de posar una antena, si nosaltres podem aprofitar-la sense cap cost, perquè és un capritxo d'ell. Josep, gràcies. Escolta'ns per antena. Jo li explico, La llei de telecomunicacions dona dret a qualsevol copropietari, inclús llogater, que pugui tenir l'antena que vulgui i que pugui recaptar, o sigui, que pugui captar l'emissora que vulgui.
O sigui, no es podem negar. El president sí que diu la llei. El president dirà a quin lloc té que posar l'antena. El que no pot fer aquest propietari posar l'antena on li doni la gana. El president dirà té que posar-la aquí. Ara bé, quan hi hagi més d'un terç de copropietaris que s'endollin amb aquesta antena, l'antena passarà de ser privativa a comunitària i aleshores tota la comunitat podrà gaudir-se d'aquesta antena. Però té que ser més d'un terç de copropietaris. Aquesta seria l'explicació per la pregunta que ens feia. Llei de telecomunicacions dona dret a qualsevol persona a poder posar l'antena del país que tu vulguis. Pagant, diuen des de control, sí. Pagant l'antena, lògicament. Pagant els veïns que es puguin afegir després. Sí, però llavors, un cop hi hagi més d'un terç de veïns que estan endollats amb aquesta antena, llavors el manteniment i conservació serà ja comunitari. Déu-n'hi-do. Doncs tenim moltes coses per explicar. No sé si ens donaria temps d'una última pregunta, a veure si anem ràpid. És per les inspeccions tècniques d'edificis. Correcte, la IT, la famosa IT, que sembla ser que en un edifici no els hi han donat. Han passat la IT, no els han donat el certificat d'aptitud, i ens fan unes preguntes que són les següents. És obligatori fer les reparacions amb un projecte elaborat per arquitectes o les poden anar fent ells? I l'última pregunta, si les han de fer en un termini màxim o les poden anar fent i a la següent inspecció quan toqui ja els hi donaran el certificat. Depèn de la categoria de la patologia. Si és lleu, tindran un termini de 6 anys, si és greu, tindran un termini de 4 anys. Vull dir, sempre tindran que fer-ho. No poden fer-ho ells, tenen que fer-ho sota la direcció facultativa d'un professional, que pot ser un arquitecte o un aparellador, però tenen que fer-ho dins d'uns terminis. Sí, i és obligatori passar. És obligatori passar. Ai, a part que és importantíssim, quan es ven una finca o quan es ven un pis, entre altres documents que tens que portar, que és la cèdula d'habitabilitat, el certificat energètic, tens que portar la IT, tens que manifestar si ha fet la IT o no ha fet la IT, i si no ha fet la IT, el nou propietari té que ser coneixedor de que no s'ha fet la IT i, per tant, tindrà l'obligació de passar la IT. Interessant apunt, aquest també. Molt bé, doncs, Josep Maria Aguilar, assessor jurídic del Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona i Lleida i en representació dels altres col·legis d'administradors de finques de Catalunya. Moltíssimes gràcies, com sempre, per la rapidesa i la concreció en les respostes i per ser-hi. Moltes gràcies. El Col·legi d'Administradors el trobareu al carrer Mallorca 214 de Barcelona, 93 451 0202. Tenen pàgina web www.cafbl.cat.